partit, que és la burgesia europea, mediterrània i també del nord d'Europa. Jo sóc un petit burgès de Barcelona i ella ve de la burgesia industrials de belga, és una classe mitjana. Hi ha una anècdota boníssima en el llibre que ningú l'havia destacat, abans te l'he comentat, que ella va visitar la mina, la seva família tenia una mina de zinc a Astúries, i ella va visitar els arxius, un senyor asturià, encantador, que ha anat arxivant la història de les mines durant... Gràcies a Déu, això ha permès que es mantingui aquest arxiu de la seva... de la seva família. I hi ha una cosa preciosa en el llibre, que es troben que un empleat de la fàbrica, a finals del segle XIX, diguem si m'equivoco, escriu un formulari, una carta estàndard, perquè la majoria d'empleats de la fàbrica eren alfabets. Aleshores, quan volien dir algú o declarar-se matrimoni o declarar algú el seu amor, utilitzaven aquesta carta estàndard. El text realment és tot menys romàntic. I dones compte, no? Em sembla una metàfora preciosa de com arribem aquí i aquí què fem? Doncs mira, és tan absurd com que potser has arribat aquí per una carta estàndard que va escriure el comptable d'una mina. I sobretot que la dona que rebia aquella carta també devia ser analfabeta, per tant tenia algú que li llegia aquella carta. Sí, potser el mossèn del poble, ho hagués de saber. Clar. I potser el mossèn del poble s'inventava el text, deia. Potser. I és la cinquena que rebo igual, doncs posem una mica més d'imaginació. Dit-ho com a pijo progre. El pijo progre i el pijo loco. El pijo loco és el pijo de dretes, que li és igual tot, un Sandro Rossell. Vinga, va. Jo soc el tiquet pijo progre, que em veig reflectit en els seus pares, perquè ens creiem que tenim uns valors morals, ètics, superiors a la resta. Nosaltres sabem que a la vida hi ha pobresa i hem de lluitar per una igualtat, aquesta gent no. I jo em veig reflectit en els seus pares. Del meu llibre, i abans de parlar del seu llibre, buscaré els punts que ja li he comentat a ell, estic buscant els punts de connexió que n'hi ha més del que... dels que hi... Clar, tu en trobes molts, jo només jo en veig... Molts. Jo en veig un només, però... Jo en trobo molts. Una anècdota. Jo crec que els dos, a veure, els dos estem parlant del mateix, el que passa és que des de punts completament diferents, de perspectives completament distintes i segons una manera d'explicar les coses també absolutament diferent, no? Estem parlant de la crisi, jo estic parlant d'una crisi personal que prové d'una crisi econòmica i social i tu estàs parlant d'una altra crisi també, que és la crisi de la corrupció política i de l'especulació immobiliària. Estàs parlant d'aquells bancs, d'aquells polítics, d'aquells ajuntaments, i t'atreveixes a tocar coses que jo segurament no m'he atrevit a tocar, que són, en el teu cas, en el cas de Ciment Armat, estàs tocant els grans intocables, com serien l'Opus Dei, com serien els bancs, com serien totes aquelles coses. I fins ara, tu te'n recordes quan no se podia parlar dels constructors? És que hi havia una època que no podíem parlar dels constructors. Ara, clar, com que ha esclatat la bombolla... Sí, han fet fallida, ja no... Tothom pot parlar dels constructors, però era un tema absolutament tabú. Abans parlàvem de l'humor, també. A les dues primeres novel·les meves i la teva primera novel·la que vas escriure, d'alguna manera utilitzàvem l'humor com a manera de defensa, com a manera de no implicar-nos. Era una espècie de distància amb l'assumpte que estàvem tractant. I tant tu amb Ciment Armat com jo... Suposa que ens ha deduït en aquesta situació perquè tots els mitjans de comunicació i tothom, i els polítics, i tothom els hi donen la culpa a ells, però al final és un pobre tio. I és un pobre tio enganyat com tothom ha estat enganyat en aquest sentit. No? Bé, jo he dit abans al Bar que volia explicar-te una cosa, i bé ara. Pensar que els avis no els agrada el sexe és d'una ingenuïtat impròpia dels nostres temps. Ara t'explicaré una anècdota. Les sombres de Grey les compra moltes iaies. Total, perquè aquestes tenen una vida sexual a la imaginació, sí, molt rica. Quan estava al Diari de Mallorca, fa molts anys, va ser quan el Boris Becker, aquella senyora va quedar-se prenyada, se suposa que a partir d'una mamada, no? Us recordeu d'aquesta història? Això és possible? Bueno, que hi havia una història que una senyora li havia fet una mamada al Boris Becker i va dir que s'havia quedat prenyada a través de la mamada, mitjançant aquesta mamada. I me van fer escriure un article sobre això. Clar, jo em vaig posar les botes, no? Era molt rap, era molt divertit i tal. I el sendemà vaig arribar al diari i estava tot el diari forrat amb l'article. Però havien corregit algunes coses.
I encara ho havien empitjorat més. Jo deia que aquesta senyora havia entrat a la d'això, de les corrides ejemplares, i com a exemple era, jo que sé, la Levinsky, no? La guerra de la Levinsky, posava la marrana de la Levinsky. Després parlava de algo passa con Mary, no? Una altra corrida ejemplar. I no sé què, no sé què, i totes les paraules que feien servir, al final deia, de la leche se puede sacar mucho jugo, pues havien posat, de lo lácteo se puede sacar mucho jugo. O sigui, totes les correccions que havien fet havien empitjorat encara més l'article. Jo vaig seure, i quan vaig seure, el director em va trucar. I em va dir, pues ven inmediatamente a mi despacho, por favor. Però així vaig seure i va sonar el telèfon. I vaig al despatx del director i em va dir, mira, que no vuelva a pasar, esto es intolerable, nosotros tenemos muchos suscriptores de más de 65 años. Com t'ho van encarregar, això? I jo vaig dir, bueno, però si me feis escriure sobre això, jo escriuré, home, jo si me feis escriure una altra cosa, escriuré una altra cosa. Bé, la qüestió que me van pegar un rapapolvo brutal, que els subscriptors de més de 60, la majoria dels subscriptors són més grans de 60, 65 anys, i que això no tenen per què llegir-ho. Mm. Bueno, jo me'n vaig amb el cap cot cap a casa meva, i de sobte em truca la meva àvia, belga, que és un dels personatges principals de la novel·la, i em truca i em diu, escolta, Lucía, escúchame, que te quiero contar que esta mañana he leído un artículo en el diario de Mallorca que me ha hecho mucha gracia sobre Boris Becker, y entonces he pasado la hoja y en el último momento he pensado, mi hija es periodista, por respeto a los periodistas, tengo que leer quién ha firmado el artículo. Ah, y justamente eras tú, mi nieta, tal. Y estoy muy contenta de que hayas escrito un artículo tan divertido. Sí, que els subscriptors del diari de Mallorca, que podia ser la meva àvia belga, s'ho havia passat teta amb aquella tira. La teva àvia ve d'un... D'una mamada del Boris Becker. Només tu estaràs en condicions aviat per explicar aquesta Catalunya en crisi amoral, de la proscrisi del totxo, diguem, però... Descarnada. Sí, des d'aquesta posició, a més, de no jutjar, que jo crec que això, en el fons, emparenta amb la tradició, diguem, de la gran novel·la negra i tot això, no? Que ja és amb el poc que es fa el judici, diguem, no? Tu vas explicant el que passa, i a vegades sembla una mica fins al temporal la teva posició, perquè passen coses i gairebé acabes posant tot a favor dels personatges que protagonitzen determinades marranades des del punt de vista de corrupció i tot això, però jo crec que això és el que dona força al llibre, perquè, diguem, veus la normalitat, el que tu deies, no? Que les coses es produeixen amb una certa normalitat, com si gairebé no haguessin pogut ser d'una altra manera, perquè són gent que ja s'han educat, diguem, no plantejar-se en cap moment el perquè de les coses, ni el bé ni el mal, simplement van tirant, no? I simplement en un moment determinat es veuen atrapats i busquen refugi, busquen aquest recolzament de la família llatina, o busquen per un cop, per principi de supervivència, no perquè s'arrepenteixin ni perquè pensin que amb la família hi trobaran una nova regeneració moral ni no sé què, sinó purament com elements instrumentals, diguem, no? Sintetitzada, però també sempre d'aquesta sensació de que no passa res, o sigui, que les deixes anar, que un senyor pràcticament pot venir de matar algú i fotre's una xocolata desfeta amb melindros a continuació, que no és el cas, però vull dir, i jo crec que això li dona molt mala llet en el llibre, i això és una mica tuitero, no? I et fots una mica una patacada, perquè en aquest moment sí que ets conscient una mica de que allà hi ha una moralitat, no t'ho planteges, però n'ets conscient, diguem, i et fot l'efecte per anar seguint el llibre, no? I després, el de la Llucia, m'agrada poc, has utilitzat la paraula tendre, no sé si li agrada gaire, però jo també l'he trobat molt tendre. Va retratar una societat. I amb ella, precisament, la gràcia també, d'ella, que també els fot forta, diguem, no? Però és que hi ha un ambient general molt confortable, o sigui, és una família, no és que no els hi passin coses, perquè hi ha uns tios ja dels 50 anys, o 57 o 58, ja queden fora de l'empresa familiar, i ja hi ha gent que ha de canviar i deixar residències tradicionals i veure com, uns veuen com els degraden, però les mantenen, d'altres simplement s'han de mudar i les deixen, i per tant deixen un tros d'història. Un llibre que prima molt aquesta tendresa. Sí, ara estaves parlant de les famílies llatines, i també és això, no? En el meu cas, la família llatina és aquella en la qual se diu absolutament tot, tothom se diu les coses a la cara i no passa mai res, i en canvi la família belga, família del nord, europea, no hi ha un concepte de família real, no pensen en el futur, no pensen en deixar-li un llegat als seus fills. Si estem al servei dels autors,
però tant el de la Llucia com el del Christian com el de Rafael crec que són tres llibres que el de la Llucia té cosa en comú amb el del Rafael, ho ha dit en Christian, jo crec que sí que té una mirada diferent però que parla una mica com quan érem feliços de la família i de les coses petites i quotidianes i ho fan d'una manera, i ho ha dit el Christian molt bé i ho repetiré perquè crec que ho ha dit bé, amb molta màgia. I el Christian jo crec que el que fa és, o sigui, realment un retrat molt més realista del que està passant i ja no agafa aquestes coses petites i quotidianes sinó que agafa el tot i ho converteix en una novel·la amb molt ritme, molt trepidant i que crec que compleix molt, molt bé el que ell crec que pretenia, no? Que era explicar la vida d'aquest algú que sí que et bases en fets reals, però que els que estem, que a vegades ho intuïm, però que no sabem quins són els detalls i crec que compleix la novel·la